final de Lligues. Els tres equips de futbol amateur de la nostra comarca finalitzaven temporada agraint a les seves aficions el suport en cada partit. Els tres s'acomiadaven de les Lligues a casa, però l'especial interès es vivia al camp del Cerrito. Després d'una gran temporada, l'equip vilafranquí necessitava una victòria per proclamar-se campió de Lliga. La sort no va acompanyar als vilafranquins, que finalment perdien el partit. Aquesta vesprada es coneixerà el rival per jugar la promoció d'ascens. Copa endavant. Un centenar de xiquets i xiquetes van gaudir de les diferents activitats preparades per l'equip de la Copa endavant del Vila-real, però especialment del torneig de futbol 3. Cares conegudes del Club Groguet, com l'exjugador Marcos Sena, van acompanyar l'activitat que estava presidida per la Copa de l'Europa League, aconseguida per l'equip de la Plana fa 2 anys. Rogatives. Avui és Santa Quitèria i en són alguns dels pobles de la nostra comarca que tenen marcada la celebració. Castellfort és un d'ells. Tot i que la festivitat la traslladaven al cap de setmana amb la pasta de les primers i la rogativa fins a l'ermita de la Mare de Déu de la Font. Concert de primavera. I l'associació musical Mestre Candel de Morella, que aquest cap de setmana oferia el seu tradicional concert de primavera. Amb un teatre municipal ple, enguany la formació musical oferia un concert dedicat a les bandes sonores de les pel·lícules Disney. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 22 de maig. Comencem. Com els vam avançar el divendres, aquest cap de setmana l'esport ha estat el protagonista. En futbol regional, el Vilafranca es disputava l'ascens directe a primera regional, però la sort no va acompanyar a l'equip vilafranquí. Aquesta vesprada es coneixerà el rival amb el qual es disputarà l'ascens a primera regional. La darrera jornada de les Lligues també va servir als equips per agrair el suport dels socis i l'afició. El Club de Futbol Vilafranca no va poder arrodonir la seva brillant temporada com a local al Camp del Cerrito, on havia guanyat els 14 partits jugants fins ara i perdia el darrer, 2-4 contra el Rossell, que l'ha fet acabar la Lliga a la segona posició. Amb més de 700 espectadors i amb un ambient espectacular i poc habitual al Camp del Cerrito, Toni Mallén va formar amb Mijaí, Nicolás, Mateu, Andreu, Jaime, Jorge Porcar, Gonzalo, Adrián Gil, Miguel, Edo i Borja. També van jugar Rubén Traver, Ramon, Pablo Andrés i Iván Troncho. En una jornada festiva a Vilafranca, amb la lluita pel títol de Lliga i l'ascens directe a la primera regional, no va ser possible. Després de 15 minuts de tanteig entre els dos equips, el Rossell feia el 0-1 per mediació d'Ivan, jugador que collava una fantàstica actuació marcant els 4 gols del seu equip. Les coses s'anaven complicant per al Vilafranca, que a més, al minut 32, rebia el 0-2, resultat amb el que s'arribava al descans del partit. Quedava tota la segona part i la situació per al Vilafranca, que comptava amb baixes importants en este partit, era molt difícil. Al descans, Toni Mallén va moure la banqueta i decidia fer canvis a la porteria i també introduir a Ramon al mig del camp. L'entrada del jugador amb el dorsal 22 va fer millorar el joc vilafranquí. Però només començar la segona part, el Vilafranca va rebre un colp massa dur, com va ser l'expulsió amb roja directa de Mateu, al derribar a un contrari sent el darrer defensa. Amb 10 jugadors i perdent 0-2, el Vilafranca es va llançar a pel milagre. I al minut 53, Jorge Porcar marcava l'1-2 per a una efímera esperança, ja que només traure de centre, el Rossell va fer l'1-3. Amb un marcador així, ja tot era impossible per tal de completar el somni amb un Rossell que no es jugava res, però que va fer un partit rodó a Vilafranca, culminat amb l'1-4 al minut 64. El Vilafranca, amb un gol de Pablo Andrés al minut 72, va situar el definitiu 2-4 al marcador del Cerrito, en la única derrota a casa del Vilafranca i que l'ha privat de l'ascens directe de categoria, ja que la Xaneta guanyava el Càlig per 4-1 al Porrejat i ha estat ell el campió.
Amb un ambient de gala, el Vilafranca no va poder amb el Rossell en este darrer partit de Lliga a la segona regional. Un Vilafranca que ha de jugar ara la promoció d'ascens a doble partit contra un altre dels segons classificats a la categoria de tota la Comunitat Valenciana. Una eliminatòria que en cas de superar-la permetria al Club de Futbol Vilafranca pujar a primera regional. El sorteig tindrà lloc aquest dilluns a València. Al Vilafranca li pot tocar el Ribesalbes o l'Altura de la província de Castelló. De la província de València, el Meliana, Atlètic Túria, Atlètic Villar, Joventut Picanya, Zafranar, Benetússer Favara, Olímpic de Xàtiva B, Beniopa o Llutxent. I de la província d'Alacant, equips com el Teulada Moraira, el Intanjo, el Monóvar o l'Sporting Albatera. El Morella Futbol Club s'acomiadava de la temporada 2022-2023 amb una derrota per 0-1 contra el Benicarló, equip que s'ha proclamat campió de Lliga i ha aconseguit ascendir a la regional preferent. Un partit per al que el Morella només disposava de dos canvis a la banqueta i que Manolo López afrontava amb Didac, Pau, Migue, Joan Ferrer, Dinu, Jordi Martí, Mario, Trimiño, Jordi, Moles i Chillida. També va jugar Àlex. Un difícil partit amb poques coses en joc i en el que Morella va intentar fer un bon joc. Ha sido el último partido de la temporada, un partido donde hemos disfrutado, la afición lo puede corroborar, hemos tenido nuestras ocasiones, al final hemos tenido la mala suerte de que hemos recibido un gol en contra y hemos perdido el partido, pero bueno, la verdad que al fin y al cabo no se ha hecho ningún jugador ninguna lesión de gravedad y nos hemos perdido el partido, pero bueno, a descansar y a pensar ya en una derrota. Al no haver descansos de categoria ni a la regional preferent ni tampoc a la primera regional per la reforma de categories plantejada per la Federació Valenciana de Futbol, la competitivitat ha baixat molt, sobretot a la segona volta. El Morella es marcava uns objectius que han aconseguit complir. El objetivo era no bajar de categoría, luego a mitad de temporada se decidió, ha decidido la federación que no bajaba ningún equipo de categoría, pero bueno, moralmente dijimos que quedar en las tres posiciones que daba el descenso, eso antiguamente hubiera sido un fracaso y finalmente hemos logrado quedar fuera de ese descenso, que digo yo, virtual, entonces contento con la temporada en general que ha hecho el equipo. Un gol del Benicarló al minut 76 permetia a l'equip del Baix Maestrat sumar els 3 punts a la fàbrica de Giner. Un partit en el que el Morella comptava amb pocs canvis per diferents baixes. Els jugadors del Morella amb un planter ampli en quant al nombre d'efectius ha complit i ha collat una bona temporada. Pues yo no tengo nada más que palabras de agradecimiento en todos y cada uno de ellos. Han dado todo en el campo durante una temporada. Hay momentos de todo, momentos mejores y momentos peores en el sentido de, bueno, en general, pero la verdad que desde aquí quiero aprovechar los micrófonos para dar las gracias a todos y cada uno de los jugadores que han vestido la camiseta del Morella. Manolo López Pedrosa ha completat la segona etapa com a entrenador del Morella Futbol Club amb la direcció de l'equip durant la present campanya. Si bé l'any vinent tornarà a formar part de la junta directiva. Este año cogí el equipo y este año que viene no, este año que viene volveré a la junta directiva, seguiré apoyando al club de mi vida, al Morella Futbol Club, pero de otra parcela que he hecho otras veces, que es como directivo y apoyando al nuevo míster, a la nueva plantilla, a los que están y a los que vengan, y como siempre, dando la vida por el Morella. La temporada 2017-2018 ya tuve que coger una situación parecida, dijéramos, el club, y también estuvimos un año, Hugo y yo, y este año, la verdad que ya digo, ha sido otro año que hemos cogido el equipo. Quiero agradecer también a Chimel la ayuda que he tenido desde el banquillo, y ya digo, ha sido un año, hemos salvado la temporada y esperar la temporada. Amb el partit disputat entre el Morella i el Benicarló es tancava la temporada de la primera regional, també amb un berenar per als socis al camp de la fàbrica de Giner. Vesprada de germanor entre jugadors, directius i aficionats per tancar la campanya 2022-2023. Per a la propera, el Morella Futbol Club continuarà estant a la mateixa categoria per 14a temporada consecutiva en una divisió que canviarà de nomenclatura i deixarà de ser la primera regional per anomenar-se Segona Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. El Club Esportiu Cintorrà tancava la campanya 2022-2023 amb una contundent victòria per 5-2 contra el Vilafamés al camp del Pla del Mitjull. Tercer triomf consecutiu per al Cintorrà als darrers partits de la Lliga que ha permès que l'equip quede classificat a la 14a posició amb 28 punts. Jordi Pacheco, entrenador del Club Esportiu Cintorrà, formava amb una alineació composada per Florín, Diego, Marc Solsona, Nico, Auràs, Dani Aguilar, Marc Puig, Ivan Yeste, Cristian Ortí, Ivan Roda i Pau.
També van jugar Víctor, Cristian, Mampel i Eloi. Un partit en el que el Cinctorràs s'imposava clarament seguint en la bona dinàmica que ha portat l'equip al tram final de la Lliga a la segona regional. Temporada tan positiva com la passada, però bueno, al final han pogut maquillar una miqueta el resultat i pujar alguna posició. El Vilafamés avançava al marcador amb el 0-1 al minut 11, encara que el Cinctorrà empatava a 1 amb un gol de Marc Puig al minut 17. 5 minuts després, Pau avançava al Cinctorrà amb el 2-1 i el tercer per als locals se'l va marcar el Vilafamés en pròpia porta abans del descans. A la reanudació, Ivan Yeste feia el 4-1 al minut 65 i Marc Solsona al 65 el 5-1 per al Cinctorrà. El Vilafamés maquillava el resultat amb el 5-2 al minut 78. Una bona victòria per tancar la temporada del Club Esportiu Cinctorrà, que espera incorporar nous jugadors aquest estiu. Sí, nosaltres mentre puguem, pues ara a poc a poc van entrant jugadors nous que són relevo i a poc a poc que se vagin agarrant l'equip i llavors si des d'un reix consiguin que està una miqueta més amunt i van. La junta directiva treballarà ara en les feines típiques del final d'una temporada. Els treballs al voltant del manteniment de la gespa s'hauran de realitzar en els propers mesos. El camp necessita una miqueta de resembrament del césped d'això perquè ha portat bastant de guerra al camp i entonces, pues, a veure si és de cara al final de temporada intentem resembrar-lo i acondicionar-lo una miqueta perquè estigui en les condicions en què ve de cara al Renomar i de cara al Cinctorrà. Una victòria del Club Esportiu Cinctorrà sobre el Vilafamés en un partit en el que no hi havia molt en joc, encara que ha permès al conjunt de Cinctorres sumar una nova victòria i acabar la temporada amb 28 punts en una 14a posició que ja tenia assegurada abans d'aquest partit. I continuem amb esports perquè el Tour Centenari Groguet del Vila-real Club de Futbol feia parada aquest cap de setmana a Morella amb la Copa Endavant 3x3. Un cap de setmana esportiu on els 24 equips inscrits han pogut participar en aquest torneig que recorrerà un total de 12 localitats de la província de Castelló. A més de promoure el futbol, el Vila-real va portar a la Fanzone una gran varietat de jocs, inflables i activitats per a garantir la diversió dels més menuts. La Copa Endavant 3x3 que organitza el Vila-real Club de Futbol per celebrar els seus 100 anys d'història arriba este dissabte a Morella en la desena jornada del torneig que comptava amb un centenar de xiquets i xiquetes d'entre 6 i 12 anys dividits en 25 equips. Una gran festa esportiva que va apropar el futbol als més menuts i en especial el Club Groguet. La idea es acercar un poco el Vila-real a la provincia, que es lo que siempre procuramos en general con todas nuestras actividades, ser un motor y un impulso para lo que es la provincia y aparte de traer el 3x3, que para los chavales es una oportunidad única, traemos pues la Europa League para poder compartirlas, venimos con la tienda, con hinchables, para que también haya una zona de ocio, incluso la gente que no participa, que pueda también sentir y disfrutar de la experiencia, de la fiesta. En categoria blau, formada pels nascuts entre el 2014 i 2016, els guanyadors van ser els futbolíssimos. I en la categoria groc, formada per nascuts entre el 2011 i 2013, els vencedors van ser l'equip A, qui valorava amb molt d'entusiasme haver guanyat. Pues ha anat bé, han perdut un partit perquè, no sé, no s'han desconcentrat. I no res, i després han fet un altre millor i mira, pues hem arribat allà a les eliminatòries i no sé. Els equips van rebre les medalles de la mà de Marco Sena. El llegendari exfutbolista i ambaixador del club també va estar present durant el torneig apropant la seva afició i els seus valors als més menuts. Los valores son muy importantes para los niños y yo dentro de mi función intento es pasar algo de mi experiencia, intentar estar lo más cercano de ellos, que seguro que ellos se van a guardar en la memoria un día, digamos, con Marco Sena, un día de firma, un día de fotos. La verdad que es un día muy especial. Con mucha gente que no tiene la posibilidad de ir a Vila-real, entonces nosotros nos acercamos y vuelvo a decir, una vez se acerque el Vila-real con su metodología, con su sistema desde hace muchos años, nosotros vamos por la provincia de Castellón, ¿no? Impulsando lo que es el nombre. Y resulta que al final los niños que tienen esta posibilidad de coincidir conmigo y que pueda firmar, sacar fotos con ellos, pasar un día, es genial. Amb aquesta victòria, els dos equips tenen un passe directe a la gran final que es disputarà el pròxim 10 de juny a l'Estadi de la Ceràmica.
cuando acaban, en total hemos hecho 12 sedes, cuando acaben las 12 sedes será la gran final, que es en el Estadio de la Cerámica, en el propio césped del estadio, y habrá un ganador por categoría, son dos categorías, Groc y Blau, y ese ganador podrá, el premio es un viaje con el primer equipo, con el equipo y más acompañantes, un viaje con el primer equipo, o sea, una experiencia espectacular y además la experiencia de jugar en el Estadio de la Cerámica. Ara caldrà esforçar-se per preparar el partit, però sobretot gaudir d'aquesta gran experiència. A veure què tal va. Si queda, i sí que hi haurà tensió. Sí? Per què? A veure. Perquè hi haurà molta gent i vas perdent 2-0 i s'acaba i tots es comencen. I ja es acaba l'esperança. I, no sé. Nos esforçarem i hasta que no sé. Des de l'organització valoraven el bon resultat que està tenint la Copa endavant i en especial la rebuda que ha tingut a Morella. També l'Ajuntament va voler agrair al club el seu treball i aquesta iniciativa per apropar el futbol als pobles més menuts de la província de Castelló. Muy bien, muy ilusionados. La verdad es que ha salido todo perfecto. El tiempo nos ha respetado, que estaba al principio dudoso, pero por parte también de la localidad nos han puesto todo tipo de facilidades y la gente ha respondido, o sea que para nosotros ha sido un éxito y un placer estar aquí. Agrair en primer lloc al Villarreal de comptar en Morella com una d'aixes seus, d'aixes torneig dedicat als xiquets i xiquetes. I bueno, la veritat que ha sigut pues, una gran festa, crec que ha sigut un matí ben bonic per tots els xiquets i xiquetes. També agrair als Ports Futbol Club que bueno, pues, han participat també intensament, des de l'Ajuntament es van dir que portaren la barra també per donar servei i per donar suport a tot el que fan, no?, per als xiquets i xiquetes tots els dies de l'any, i que avui fora una festa, i jo crec que així ha sigut. I al final pues, enfortir també aquesta col·laboració que tenim en el Villarreal, que bueno, és el gran club, no?, de la província, tindre un equip de primera divisió i que a més pues, faig aquest tipus d'activitats, jo crec que està molt bé, i sobretot pensant en els xiquets i xiquetes que s'ho han passat d'allò més bé, i pensant pues, en altres activitats i en altres col·laboracions que podem fer també en el Villarreal. A més dels partits, el Villarreal Club de Futbol va portar a la Fan Zone una gran varietat de jocs inflables i activitats obertes a tots els que es van acostar fins a l'espai firal de Morella. A més, els assistents també van poder veure de prop el trofeu de la UEFA Europa League que van aconseguir el 2021 davant el Manchester United a Polònia. Avui, 22 de maig, se celebra Santa Quitèria, però han estat molts els pobles que han avançat les seves celebracions al cap de setmana més pròxim a aquest dia. És el cas dels veïns i veïnes de Castellfort. Ells han dedicat tot el cap de setmana a Santa Quitèria. El dissabte, amb l'elaboració de les més de 1.000 primes, i el diumenge, amb la rogativa fins a l'ermita de la Mare de Déu de la Font. Tot i que Santa Quitèria es celebra avui, 22 de maig, alguns municipis traslladen les seves festivitats al cap de setmana quan hi ha més afluència de gent al poble. És el cas de Castellfort, que com cada tercer cap de setmana de maig, honora la Santa amb la tradicional rogativa fins a l'ermita de la Mare de Déu de la Font. Tot i això, el dia d'abans, els veïns ja s'ajunten al fort del poble per fer les primes que repartiran l'endemà. Ens ajuntem al forn del poble, a l'antic forn, i entre totes les dones del poble i l'Ajuntament, pues fem la prima, la típica prima de Santa Quitèria. Un dia on s'involucra tota la gent, especialment les dones, les quals s'encarreguen de decorar la pasta, fent que cada prima siga diferent. Però també els membres del consistori i els xiquets i xiquetes tenen les seves funcions en esta jornada. En total, unes 1.000 primes s'elaboren per Santa Quitèria. Així cada un té la seva faena, un poc l'Ajuntament s'encarrega de fer la pasta, tallar-la, les dones dibuixen les primes, i els xiquets pues, les acaben d'arreglar i les porten després al forn per coure-les. La rogativa de Santa Quitèria és una de les més importants per als seus veïns i veïnes i la que tanca el cicle votiu de romeries a Castellfort. Això és molt antic. Bueno, perquè això és una tradició de moltíssims anys i l'Ajuntament fa les primes i les benedicen i se mengen, o sigui, se fa per la ràbia. Baixem així a la Mare de Déu, caminant, si vols, replegues la prima, vas a missa i després tines amb els amics o la família. Però com totes les tradicions, es va evolucionant i van canviant en el temps. I ara la rogativa que es feia fins a l'ermitori ja no es fa. La majoria prefereixen baixar amb cotxe. Antes se baixava en provessó, el
capellà i bueno, tota la gent que vulgui participar, però ara, bueno, com ja és menys gent, ja participa menys gent, doncs ja cada un va ser, no hi ha professor, va ser directament així, en els cotxes, i el capellà ve i fa la missa. Naturalment, jo no puc saber. Sí, menys sí que va ser un caminat, però ara ja no. O l'afluència de gent que s'arrimava fins a l'ermita. Abans recorden que venia gent fins d'altres pobles per celebrar Santa Quitèria. Venia moltíssima més gent, molta més participant. És que també hi havia molta més gent en el poble, en els pobles, i entonces venia molta més la gent d'alrededor dels pobles, ara no ve tant dels altres pobles. Però antes hi havia moltíssima més, fins i tot si se munta en firetes d'estes de benetarrons i coses, i ara potser pues, no. Un dia de germanó on es retroben tots en este lloc sagrat per als castellfortins i castellfortines. En acabar la missa, el mossèn venia a les primes a les portes de l'ermita. Després, a cada punta de l'ermita, es repartien les més de 1.000 primes elaborades pel poble a cada un dels veïns i veïnes que es van desplaçar fins la Mare de Déu de la Font per a celebrar Santa Quitèria. I quan falten 6 dies per a les eleccions autonòmiques i locals, les diferents candidatures continuen la seva campanya. A Morella, el Partit Popular celebrava el primer acte de campanya. Independents per Morella tornava a explicar els seus arguments a la plaça de la Llotja i el Partit Socialista oferia informació el diumenge al mercat. Popular ha presentat la seva candidatura en un acte a la Casa Siurana. L'havien convocat a la plaça de Colón, però finalment, per la possibilitat de pluja, el van traslladar de lloc. En què res important s'ha fet quan se podia haver fet tot. Simplement per deixades. Deixades. Penseu. Ximo Puig a València. Morellano. Francesa Morella. Morellano. I bueno, Pedro Sánchez, de mitja part. Però bueno, este és del mateix partit. No s'ha fet res important que hagués solucionat Morella pels pròxims 50 anys. Independents per Morella va tornar a escollir la plaça de la Llotja per trobar-se amb la gent. La protecció del terme dels projectes energètics va centrar el seu discurs. Perquè jo no vull anar, sincerament, als llibis, no vull passar per la carretera de Vilafranca, no vull passejar per aquells camps, mirant com allò s'ha convertit en una marea negra. I ahir, mentre cavilava el que he dit durant aquest matí, pensava també en la marea negra del Prestige. Totes aquelles playes negres, i li veia certa comparació. Comparava en mirar els bancals, ara verds, un poc grocs per desgràcia per la sequera, però encara aguanten la verdor, i pensava, tot això estarà de color negre? I me venia al cap aquella imatge tan terrible de Galícia. El Partit Socialista ha continuat en les seves sectorials dedicant la darrera trobada al desenvolupament rural. En desenvolupament rural seguirem apostant pel sector primari com un dels principals sectors de la ciutat de Morella i com hem portat fent durant aquests 4 anys pues, escoltarem les problemàtiques i les inquietuds del sector i intentarem buscar les solucions. I com a mesures que anem a realitzar pues, crearem nous recursos hídrics en els punts més allunyats del terme amb nous depòsits i bases per a fer front a la sequera. També impulsarem un conveni de col·laboració amb la cooperativa per a l'ús de la bàscula per a poder fer ús totes les empreses de Morella. Recolzarem, com ja hem fet durant les últimes edicions, l'organització i promoure les activitats de la Fira de Morella. En quant a les energies renovables, apostem per unes energies renovables amb projectes sostenibles i beneficioses per al conjunt de la ciutadania. El que sí que tenim clar és que rebutjarem qualsevol tipus d'expropiació en terrenys en els propietaris no vulguin albergar instal·lacions fotovoltaiques. Impulsarem les actuacions derivades del pla forestal, amb millores en diferents muntes públics i fintes privades per a la seva millor gestió. Així mateix, declararem Vallibana paratge natural municipal i afavorirem la gestió de proximitat de recursos dels muntes públics per garantir la seva conservació i gestió, caça, pastures, mel i trufa. I també continuarem impulsant la millora de pistes i camins rurals, tant públics com privats, amb recursos municipals i coordinació d'efectius d'altres administracions. Acabem amb la música de l'Associació Musical Mestre Candel de Morella, que aquest cap de setmana oferia el seu tradicional concert de primavera. Amb un teatre municipal ple, enguany la formació musical oferia un concert dedicat a les bandes sonores de pel·lícules Disney. L'Associació Musical Mestre Candel ha oferit un concert multitudinari al Teatre Municipal amb la música de les pel·lícules de Disney com a protagonista.
Aquest era el concert de primavera que habitualment realitzen des del conjunt musical cada any, però ara amb un poc de retras. En este cas, respecte als altres anys, l'hem retrasat unes setmanes perquè ens tocava fer de majorals i no hem pogut emprendre els ensaios ara, doncs això l'hem fet potser un mes més tard del que era habitual. I en este cas hem decidit fer-lo temàtic de bandes sonores de Disney, replegant des de Mary Poppins, que és del 1960, fins a Encanto, que és del 2021. Doncs ahí aconseguim bandes sonores de Disney de moltes dècades. I bueno, a part d'eixes, també tenim, com ha dit Toni, una ovella negra, que és Mi vecino Totoro, que no és de Disney, però és, per dir-ho d'alguna manera, com del Disney de Japó. Aquest concert sempre sol ser tematitzat i enguany li tocava a les pel·lícules de Disney, des de les més famoses i amb melodies més reconeixibles, a altres un poc més desconegudes. El de primavera sempre intentem fer-lo temàtic. En este cas és de Disney, n'han fet de zarzueles, n'han fet de pel·lícules. Normalment això ho solen fer de pel·lícules. Aquest any pues, l'hem encarat això, més a Disney, això, clàssics que tota la gent se coneix, que Mary Poppins, el Rei León, totes aquestes, pues, al final la gent se coneix, la Bella i la Bèstia. El concert d'estiu el farem el divendres 18 i el farem a la plaça, com tots els anys, i serà també serà temàtica Disney i el repertori serà bastant similar. Per a aquest concert s'han sumat 8 nous integrants a la Mestre Candel, que portaven esperant uns anys complicats per a la música en grup. Precisament per aquest concert hem tingut 8 noves incorporacions de nous músics que han entrat ara, que ja ara fa uns anys, que al final entre Covid i unes coses i unes altres, pues hem anat posant un poc més l'entrada de músics, i ara que per fi ho hem pogut aconseguir, doncs això, ja tenim 8 nous integrants. Per a poder fer aquest concert hi havia uns 40 músics a l'escenari, que és un bon número per a poder interpretar les peces. Però, en canvi, en altres èpoques hi ha molts menys, el que dificulta poder dur endavant aquests projectes musicals. I en meteorologia, les previsions apunten pluja tots els dies d'aquesta setmana. Aquest dilluns les temperatures han baixat de forma notable, ho veiem tot en l'espai del temps. Nosaltres acabem així per avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als esports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Nuvolositat, lleugera pluja i boira a primeres hores del dia a la comarca dels Ports. S'espera un dia marcat per la inestabilitat i amb possibilitat de pluges amb vents fluixos o moderats de component est. Aquest diumenge va ploure en algunes zones de la comarca. A Vilafranca s'arreplegaven 11,2 litres per metre quadrat. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada han estat els 6,9 graus de Vilafranca. La temperatura màxima del diumenge la compartien Vallibona i Sorita amb 23,3 graus. Pronòstic de pluja i precipitacions per a tota la setmana. Dimarts s'espera plujós i amb opcions de ruixats amb tronada, sobretot per la vesprada. Vents fluixos o moderats de xaloc i temperatures sense canvis. També dimecres s'anuncia com a una jornada de pluja amb vents variables i temperatura màxima que pot pujar un poc.